Home, vàrem trobar sumament interessant de veure, de poder començar d'adquirir els primers coneixements, a veure què pot oferir l'àmbit digital quan tu li fas aquesta intervenció a dins d'una peça ceràmica. Quines descobertes d'emocions pot donar aquella peça que en principi és inerte? Quina vida pot tenir la pròpia peça mitjançant sensors i mitjançant aplicacions tecnològiques? La part creativa, no, també és una part important dels artistes i a vegades doncs, cal entrar en circuit d'aquesta mena, no, per poder fer col·laboracions, diferents artistes, estar sempre actiu. M'ha ensenyat, que jo sempre hi crec molt, que s'ha de treballar amb equip. I fent equip pots donar molt més valor a qualsevol peça que tu has fet a dins de l'obrador. Li dones un valor afegit amb aplicacions digitals extraordinària. Eh? I té un camp, i també ens han ensenyat que té unes dimensions incalculables. Només falta més creativitat al cim de la peça aplicant l'àmbit digital. És això, és fantàstic. Bueno, una de les coses més interessants que he trobat en aquest curs, a part de descobrir el material del cabell, ha sigut el trobar gent que està interessada en el mateix camp i llavors pues, això incrementa pues, la xarxa entre nosaltres de coneixement i de compartir, sobretot que al final també jo crec que és un tema de compartir el coneixement i no tancar-se això. I m'ha fascinat pues, veure gent de tots els àmbits, de la moda, del disseny, ceramistes, bueno, de tot una mica.